Jo tot el que sigui per Catalunya sempre seré positiu. Estem aquí representats per Convergència, però de fet som independents aquí. No depenem de cap partit i tot el que sigui Catalunya, endavant. L'any passat se'n va tocar dos, que va ser l'església de Sant Cerni i la capella de Sant Salvador. I aquest any mirarem aviam si també pot tocar el campanar de l'Ajuntament. Tot el que tenim. Bé, ens van proposar la idea aquesta de fer una repicada de campanars a nivell municipal, de les campanes que tenim al municipi, pel Dia de la Memòria. Vam trobar una iniciativa prou correcta i acceptable i ho vam valorar i ens va semblar de fer-ho. Vam tenir la col·laboració de veïns que van estar disposats aquell dia a anar a tocar les campanes de les esglésies o del campanar de l'Ajuntament. I la valoració va ser positiva perquè va ser una cosa que la gent s'hi va abocar. I molta gent demanava per què es tocaven i ho van trobar força raonable i bastant positiu. Es van tocar les campanars a l'església de Sant Llorenç, la que tenim aquí darrere, al campanar de l'Ajuntament, que és un edifici peculiar que té un campanar, es van tocar a l'ermita de Santa Maria de Mosoll i a l'ermita de Sant Abastre, de Sant Iscle. Perquè això són iniciatives privades que veus que no necessiten el recolzament d'organismes oficials perquè és la gent, la pròpia consciència que belluga aquestes iniciatives que al cap i a la fi són les que realment es valoren, perquè és la gent la que es posa davant per defensar una cosa que se sent seva. I són iniciatives que jo crec que des dels ajuntaments, com en el nostre cas, de seguida estem al costat perquè veiem que són prou motius, prou forts per estar-hi al costat i fer el que es pugui des dels ajuntaments i des de la població que hi ha al municipi també de seguida s'hi aboquen a fer una defensa aferrissada de la llengua. L'any passat un grup de patriotes, van determinar que se celebrés el 10 de juny la mort de mossèn Cinto Verdaguer i que s'honorés tocant el màxim de campanars a Catalunya. I aquí en el Bolvir en tenim 3 i vam fer-los tocar durant 10 minuts a les 7 de la tarda i van tocar el campanar d'aquí del poble, una ermita que tenim i un agregat que es diu Talltorta i vam fer no l'esforç sinó la voluntat que toquessin els nostres. Bé, no sé què deu ser degut, potser en el seu alcalde, però ens anem involucrant en totes les actuacions que signifiquin mirar de lograr que fóssim un país lliure, independent i amb els lligams que correspongués amb la resta de tots els països que fessin falta, però que poguéssim explayar-nos i explicar el que ens sembla que hauria de ser com a país. I participem amb el màxim d'activitats i aprovem totes les mocions que facin falta per encaminar el poble o el país a través del poble el millor que puguem. És una cosa més i que involucra molta gent i si logrem involucrar més pobles doncs serà un element més i transcendental perquè
com a mínim quan toquen les campanes la gent haurien de saber per què toquen i a partir d'aquí el conjunt de la població, com més n'hi hagi, millor. Vist com està el panorama i els atacs que rep la nostra llengua, d'aquesta manera encara agafa més força, vull dir, perquè la llengua catalana és la nostra llengua i l'hem de defensar com sigui. I si una cosa és fer aquesta rèplica de campanes a favor de la poesia i la llengua catalana, jo crec que s'ha de fer i encara hi haurà més interès, vull dir, perquè són moments en què sembla mentida que hi pugui haver gent que es dediqui a fer malbé una cosa que és cultural i és un bé de la humanitat, la llengua. Vull dir, és una cosa que no es pot perdre i s'ha de defensar com sigui. Sí, no ens hem de deixar trepitjar de cap manera. Hem de fer tot el que puguem, tocar campanes, el que sigui, perquè no ens tombin.